Els tres porquets i el Dràcula. Hi havia una vegada la mare i el pare que van dir: ja sou prou grans, aneu a fer una casa al bosc. Jo em faré la casa de palla. Jo em faré la casa de fusta. Jo em faré la casa de maons. I després, quan ja vam acabar, vam anar a jugar una mica al bosc. Correu, amaguem-nos a casa, que veu Dràcula. Bufaré i bufaré i la casa destrossaré. El porquet petit va anar corrents a la casa de fusta. I va dir el vampir: bufaré i bufaré que la casa destrossaré. El porquet petit i el porquet mitjà van anar corrents a la casa del porquet gran. El llop va dir: bufaré i bufaré i la casa destrossaré. Ho va dir molts cops, però no la va poder destrossar. El vampir va veure que la casa tenia xemeneia i va escalar fins a la xemeneia. El porquet petit va veure que el Dràcula s'emparrava per la xemeneia i van preparar una olla calenta. I el Dràcula es va tirar de la xemeneia i va fer xof! El Dràcula es va cremar el cor i va sortir corrents. Conte contat ja s'ha acabat. Aplaudiu si us ha agradat i si no, mengeu pa torrat.